A Rosa Vidal, que potser sigui una gran directora. No, jo no negue que pugui ser-ho. Vull recordar-li dia a dia que Radio Televisió Valenciana no l'ha inventada ella. Radio Televisió Valenciana existeix des de 1989 amb una llei consensuada i amb un munt de professionals que estan al carrer. Aconseguir aquests professionals per a una televisió de la que puguem sentir-se orgullosos i sentir-se satisfets i fer una televisió digna, buscar aquests professionals és impossible i els tenim. I aquests professionals, com ha dit també Salut, va iniciar per una porta però tornaran a entrar per la mateixa. I que sapigueu que nosaltres des de dins del Consell d'Administració li ho estem recordant tots els dies. Que este ERE és una barbaritat, que el que ha de fer és tornar a començar a fer-lo, refundar esta televisió i actuar conforme diu ella, complint la llei i posant ordre i gestionant, que no s'ha gestionat des de fa molt de temps. El dia 17 de juliol jo estava molt emocionada, estava absolutament destrossada, tenia al costat a Lluís, i ho vaig dir i ho torno a repetir. Hem eixit amb les mans netes, plenes d'experiència i de sabidoria, i continuen lligades a la solidaritat entre tots. I una cosa més, gràcies a tota aquesta barbaritat que ens han fet, hem deixat de ser Canal 9 i Ràdio 9 per a ser RTVB. I això ho hem aconseguit entre tots. Moltes gràcies i estem al mateix costat tots.